Bon dia a tots. En aquest vídeo vos presentaré aquesta aplicació anomenada Explain Everything i de les seves funcions de manera general. Explain Everything és una aplicació educativa que serveix com pissarra elèctrica i que es pot utilitzar tant en mòbils, tablets o ordinadors. El seu ús és explicar, com ho indica el seu nom en anglès, Explain Everything. També s'utilitza per fer presentacions, anotar apunts o fer vídeos i reunions. Ara vos explicaré sobre les 4 pàgines que hi ha. La primera pàgina és la principal, que hi ha lo essencial, aquestes 4 icones i els projectes de baix com accés ràpid. En la segona pàgina està la biblioteca, que serveix per cercar projectes en el Drive o en la memòria del mòbil. A la tercera pàgina s'anomena Aprèn, que és quasi el mateix que es troba al final de la primera pàgina. Això, seguia, es aprèn i això d'aprèn conceptes bàsics. És quasi el mateix. Està el manual i també el seu blog, que per cert tenen un canal de YouTube on també explica els conceptes bàsics. I per últim és la quarta pàgina, que és un cercador on pots cercar projectes d'altres persones insertant un codi. Ara tornem a la pàgina principal on hi ha les opcions més essencials. Aquí hi ha 4 icones on pots crear un nou projecte, invitar i col·laborar, unir-te a una reunió amb un codi o compartir. Aquí escolleixes el teu projecte i el comparteixes. Aquí, per invitar, primer hem de començar per un pissarra en blanc o una plantilla. Aquí hi ha diversos tipus de plantilles i això és una pissarra en blanc. Aquí pots habilitar el teu micròfon per entrar en la reunió, però per ara sortireix d'aquesta opció i anirem a nou projecte. Aquí hi ha de 3 tipus de pissarres, una plantilles, com he dit abans, amb diferents opcions. Els arxius, que pots cercar del teu Google Drive o del teu almacenament local. I anirem a la pissarra en blanc, que és el més bàsic i senzill. Aquí hi ha els elements bàsics com els llapis, el bolígraf, l'esborrador, el cub de pintures i els elements secundaris, com un quadrat, per fer un quadrat, aquests quadrats de textos on pots escriure, ho deixem així. També cúter, que serveix per cortar i duplicar aquesta part que has cortat i així es queda. També pots borrar això i que ja desaparegui. I també està aquest dit o fletxa, com vulguis, per indicar millor el que vols indicar. Aquest botonet de cap enrere o cap endavant per fer canvis. I aquest tipus de pissarra que vols. Estàndard per presentar, que només hi ha els elements essencials, o simple, que és molt més gran. Ens quedarem en l'estàndard per ara. I aquí a baix,
està el gravador i el gravador de veu. Després, a la part de dreta està per afegir pissarres i la part d'arriba, de dalt, vull dir, està per compartir. Aquí és l'escoda i aquí tens que has d'afegir el correu electrònic i això serveix, aquest botonet serveix per crear enllaç per al vídeo, també per exportar o transmissió en una altra aplicació. Per finalitzar, aquí hi ha altres opcions de guardar ràpid, quasi el mateix, i per anar-se'n guardam i tancam o guardam sense guardar els canvis per si ens ha sortit malament. En conclusió, Explain Everything és una aplicació que té molts usos variats, és fàcil d'utilitzar i per si ens trobam perduts o no en sabem utilitzar, hi ha molts de guies i de tutorials, manuals per poder aprendre i mirar. I en les classes online serveix molt bé perquè és molt més visual. Bé, això ha sigut tot una explicació general d'aquesta aplicació, d'Explain Everything, i moltes gràcies per la seva atenció i per haver escoltat fins al final. Adeu!